En l'àmbit de formació, ens en cuidem de capacitar les persones per exercir la seva tasca professional en l'educació en el lleure. Un exemple seria aquelles dones que estan fora del mercat laboral i gràcies a la nostra formació obtenen un títol que els hi permet treballar en els menjadors escolars.